Sí, més o menys tothom és portat. A les nostres hi ha de tot, perquè aquí tenim alumnes de batxillerat. Hi ha dues alumnes que no són mediadores, però que col·laboren amb nosaltres en el grup de teatre i tal. I la resta són alumnes de segon i tercer. De segon i tercer. I aquí estarem tots. Bé, per preparar aquesta trobada, doncs, tots aquests alumnes que veieu aquí portem ja uns quants mesos treballant per fer-ho possible, ens hem anat reunint, hem anat pensant com ho faríem. Moltes coses, la majoria de les coses són iniciativa seva. La veritat és que a mi només m'ha calgut dir anem a fer una trobada d'equips de mediació, s'han entusiasmat, han posat la directa i hem començat a fer coses. Per tant, és pràcticament obra seva tot això que hem estat fent, d'acord? I molt contents de rebre's a tots vosaltres. Esperem que tots us barregeu moltíssim i que aquí surtin moltes idees i que tingui molt endavant tot l'esperit de la mediació. Doncs ara anem passant la resta dels instituts. Hola, jo soc Violat Olivella, soc la coordinadora de servei de mediació del Nicolau Copèrnic. Nosaltres aquest ja serà el 5è any que tenim el servei i realment tenim alumnes mediadors a tercer i a quart a batxillerat. Aquest any ja no en tenim cap, però nosaltres fem la formació a segon. I llavors a partir dels alumnes que surten i que tenen interès, que tenen aptituds i tenen ganes de formar part del nostre servei, són els que s'afegeixen i l'any que ve doncs ja en tindrem. Anem augmentant el gruix, alguns se'ns en van, però sempre anem adquirint dels que passen de segon i volen formar part del servei. I ja està. Som tot noies, com podeu veure. Bueno, sí, jo soc Joana i soc coordinadora també del servei de mediació amb la Montse, som dues coordinadores de l'institut perquè tenim més de 800 alumnes, és un institut molt gran i llavors tenim feina a fer. Ara la Montse us explica, més o menys funciona com el Nicolau Copèrnic, no? També des de segon d'ESO fent l'optativa, amb alumnes de batxillerat mediadors. Bueno, tenim feina, però és una feina molt maca i amb elles també els agrada i ho fan amb carinyo i espero que avui ens ho passem molt bé tots. Res, tenim servei de mediació des de l'any 2006, portem 8 anys i tenim alumnes a segon, a tercer, a quart i també a batxillerat i una xarxa doncs bastant grandeta, feina molt agraïda. Doncs vinga, que ens ho passem bé. Hola, jo sóc la Isabel Rodríguez, sóc una de les coordinadores. L'altra, la meva companya no ha pogut venir, que és la Vicky Escaso, i nosaltres ho fem de manera diferent durant l'any. El que fem són 3 sessions de formació de mediadors i d'habilitats comunicatives. Llavors, són nens de primer de l'ESO fins a batxillerat. I res, esperem passar una bona trobada amb vosaltres. Jo soc la Tina Labrador i soc la coordinadora del servei del CIM i bé, nosaltres, jo els formo de primer i segon, més alguns delegats que vulguin fer la formació també, d'acord? I aquí, per exemple, tenim el Pol, que es va fer així després de fer la formació com a delegat, o sigui, els mediadors, els que volen ser mediadors es presenten voluntaris i fem una formació mixta d'entrada. I aquí tenim una representació de l'equip. Els de quart no han pogut venir perquè estaven d'exàmens i els altres s'han quedat amb moltes ganes. Gràcies. Hola, jo sóc la Isabel Salvador, sóc la coordinadora del servei de mediació de l'Institut Montserrat Roig, que no ha dit el nom, el Sergi, molt malament. I el nostre centre ja fa molts anys que té servei, jo diria, no recordo exactament perquè hi va haver un període com d'assaig, diguéssim, que es va fer un projecte amb centres de primària i de secundària, que va ser el 2001, i després a partir del 2004 ja vam començar a tenir servei. Per tant, el nostre centre té un grup de mediadors molt ampli, segon, tercer, quart, primer i segon de batxillerat. Ens nodrim, igual que la resta de centres, des de la matèria optativa de segon, i el que fem habitualment és que el primer quatrimestre es fa la matèria optativa i tot l'alumnat que vol formar part de l'equip s'apunten a l'equip de mediació. Llavors són els que tenen més feina perquè on hi ha més conflictes sempre són a primer d'ESO i els resolen els alumnes de segon. A tercer hi ha molt pocs conflictes i a quart també, perquè també és cert que els alumnes entre ells ja intenten resoldre les coses amb les habilitats socials que van aprenent durant la matèria, d'acord? I a batxillerat, com que ja tenen molts exàmens, només els demanem que ens ajudin quan hi ha alguna cosa que és molt difícil de resoldre. Doncs ja està.
Bé, ara anem a fer aquest joc de coneixença i ens haurem de dividir en dos grans grups, val? I la Montse, que és matemàtica, us dirà quina proporció ens separem. Bueno, és fàcil, posem a 3 en un grup, 2 a l'altre, i si un cas deixem a l'últim institut que vagi omplint perquè siguem els mateixos. D'acord? Però us heu de partir 3-2, vale? I ens barregem, sí, sí. De 5 caramels. Sí? En funció del color de caramel que tragueu, ensenyeu els cartells. Pero que no sepan qué cosa es cada color todavía. Bueno, Sí. hay 4 colores, pero no se ha dado tiempo a leer qué cosa es cada uno. Los colores del parchís, Bueno, en funció del color del caramel que agafeu, hauré de dir una cosa o una altra, ¿vale? Pero se queda en secreto hasta que cogéis los caramelos. Entonces, coger un máximo de 5, no os paséis. ¿Un mes la piña? Yo. Eso es naranja, me lo perdonan atrás. Hacemos la obra, cada uno tenemos nuestros personajes y la actividad también. Entonces, esto va a la... ¿Sí? ¿Alguna duda? ¿Alguna pregunta? ¿No? ¿Se escucha bien? Vamos a intentar chillar, pero... ¿Sí? Muy bien, un aplauso para este precioso. Vale, muy bien. Billar, ¿eh? Primer dia. Ei, Laura! Ah, hola, Raquel. Escolta, t'havia de demanar un favor. Digue'm, em podries deixar la samarreta que hi ha a la Sí? Com és la pluja d'idees? Que m'ho recorda? A veure, què obrim? Els que estiguin barallats comencin a dir idees i després escolleixin les que més són, o sigui, les que més els agrada als dos i que les facin servir. Vale. Algú més pot afegir coses, això que ha dit el Seuri, de la pluja d'idees? Com? S'han de complir. Però quines instruccions donem perquè es faci la pluja d'idees? Què diem? La solució diem per als dos, però què ens interessa quan fem la pluja d'idees? Ho han de buscar ells. Ho han de buscar ells, molt bé. Què més? Es tracta, els diem, ara heu de dir tot el que us passi pel cap, sense censurar-se, d'acord? Que surtin moltes idees, a lo millor algunes, després ja les avaluarem, ja veurem quines són les més viables, per què, etc. Però es tracta de dir moltes coses. Sí? Sí? Va, doncs ara farem 4 grups, d'acord? Un grup representarà amb la Raquel, altre grup amb el Sergi, altre grup amb la Laura i després tindrem el grup dels mediadors. Vale? Cadascun de vosaltres, dintre del grup, fareu la pluja d'idees, partint de la situació de cada un d'ells, doncs, quantes possibles solucions hauríeu en aquest conflicte. I després ho posem en comú i amb els mediadors intentem trobar una solució. A veure quina de totes les que s'han dit són les més viables i d'alguna manera poden arribar a afavorir una certa reconciliació o que la relació no estigui tan durant o que com que formen part del mateix institut i encara els queden molts anys a l'institut que puguin seguir convivint sense que hi hagi aquest problema. Us sembla? Sí. Ho veieu bé? Doncs vinga. Agafem el grup, per exemple, 8 persones. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Aneu cap allà amb la Laura. Laura?
por este lado. Paper y lápiz. La ombra, ¿eh? Sí, María. Un, dos, tres, para otro. Y yo, de aquí, va a enseñar aquí, y lo que queda ahí, no sé cuánto. Seis. Marina. Millor variat, no? Vale, ¿dónde está? Pero poca. Aprofiteu l'ombra aquesta que fa també, Ya está, olvídalo. Ponlo como seriedad. No. No, Alex no. Una sessió de mediació amb 3 parts en conflicte. Tenim clar? Aleshores tenim els mediadors. Hem arribat a la cosa d'idees. Per tant, ara els mediadors el que han de fer és cadascuna de les propostes que tenim, cadascuna de les parts, ajudaran a valorar-les. Si són marxistes, si són realistes, si no, a través de preguntes que us faran. I vosaltres també us ajudaran a anar reflexionant sobre el com fins a veure si tothom es pot posar d'acord, podem veure coincidències i arribar a un punt en què trobem un acord entre les 3 parts. Crec que ens ha quedat clar. Ja ho sabeu tot això, que sí? Doncs vinga, ara vosaltres els mediadors doneu una mica l'entrada a una de les 3 parts que vol començar i comenceu a valorar. Vale? Vinga. Va, feu de mediadors. Què els hi diríeu? Hay 3 parts. Comença el Sergi, que està al mig del problema. Aplicar la relació. A veure, és que jo... No estem explicant versions, estem aportant, reflexionar sobre la proposta i posar criteris de realitat. Què passarà si el que fem és parlar en plan mort? Sergi, què creus que passaria? I aquí podeu, la resta que feu de Sergi també podeu aportar. Sí, podeu parlar com si fóssiu el Sergi, no? Exactament. Vale, doncs serà un d'ells que faci aquesta pregunta que ha fet el Felipe. Què passarà si parles amb elles en plan borde? Perdó, jo també aclararia que vol dir plan borde per a ell. Para un plan borde es anar en plan, yo soy el que manda aquí, ¿vale? Y que ellos tenen la culpa i que o t'enteres ja o deixes a mi. És plan borde. Llavors jo crec que si fas això et barallaran encara més, almenys amb mi, perquè de moment jo crec que no tinc culpa en aquest conflicte. Però si vaig dient això ja voy calentando el asunto. Què creus, Sergio? I Sergio. Sí, és que esteu fent cares, no feu cares, digueu, expresseu el que penseu. Sou Sergio també, no? No te puedes culpar. Bueno, después sería la opción de elegir a una de las dos. Mediadors, feu la pregunta per intentar valorar què passaria si fa això. Però les dos, sí, com es sentiran i què passarà amb elles i amb tu? ¿Qué pasa si te pongo Determinadas de daño. Va a ser que lo escuchen. Y dejar de ir con ella. Però tothom bé. Què ganes? Sí, em cau amb ell. I crec que no guanyaria res si t'he d'anar amb ella, perquè són de les coses que jo sap. La resolució. Suposo que potser podríem haver vist una miqueta. Sí, perquè ens hem deixat la part més... Jo crec que la millor una miqueta, però que la teníem que haver viscut. Jo me les intento imaginar a elles, a cadascuna d'elles, explicant com s'han sentit.
i realment la que se'n va al cinema amb tu, amb la il·lusió, amb les ganes, ha mentit a la seva millor amiga per venir amb tu, l'altra que està veient que acaben dient una mentida que també li agrades i se n'entén, és a dir, jo m'intento imaginar això amb una taula i m'imagino a elles dues amb un nivell important emotiu i jo em quedo amb això i a partir d'aquí és on busquem una miqueta, però no ens oblidem d'això perquè jo sí que crec que estem frivolitzant una miqueta. Sí, a veure, allà hi havia una mà aixecada, David, i allà hi ha una... Bueno, nosaltres som una mica. Que podria fer que recordessin els bons moments quan estaven junts i doncs que un cop haver-ho recordat, començar de nou sense que... Bueno, recordar seria la base per arribar al perdó, ¿no? Perquè hi ha d'haver un perdó. ¿Y qué? Digue'm. Pero, profe, si dices de que él no es buen amigo, pues no decirte que... No, yo no digo que no sea buen amigo, que no tiene principio de realidad. Porque estamos intentando ser lo más creíbles posible. Pero que la opción esa le he dicho yo, ¿eh? Para que se arreglen ellas dos para él mentir diciendo eso. Una mentira nunca arregla nada, Pero es complica. Si para arreglar una cosa miento, esa mentira saldrà a la luz y la estamos liando. Parlar-ho bé perquè potser s'han confós entre amistat i amor, perquè també eren tant i que tots tres... Això està bé. Potser les dues s'han confós. Però aquestes són les coses que han de sortir com a propostes. No embolicar més la troca, m'entens, Sergi? O sigui, està bé i és graciós, però del que es tracta és de resoldre la decepció que tenen elles dues, perquè s'han perdut com a amigues, i el sentiment de traïció, que aquest és molt gros, Recordeu que quan un se sent així, se sent molt malament, no us oblideu. I aquestes coses duren, no és, bueno, te perdono i ja està, no. Te perdono, però no me fío de ti nunca más. M'explico? Llavors, és complicat, com que la mediació l'estem fent una mica a salto de mata perquè ens hem passat la primera part, que és la vitalista, la que la gent despulla l'ànima allà al mig, doncs ara anem una mica i per això us crec que us està costant molt. Sobretot el grup de mediadors que esteu aquí de cuerpo presente. Enteneu una mica com a mediadors el que estic plantejant? Si ell diu això, d'entrada, amb una mediació diríem, bueno, però que és veritat, no, aquesta no és una bona opció mentir, d'acord? Sí, em pot dir? Sí. A veure, pensem una cosa, aquí estem aprenent tots. Llavors, cal aprendre que fan dels mediadors i vosaltres com a parts, però també perquè podeu fer de mediadors i fer-ho bé. Llavors, això que diu la Isabel vol dir que el que ha dit ella és el que hauria de dir el mediador. Cap de les dues parts s'han de sentir ofeses perquè el que es tracta és ofeses per les seves propostes i perquè rebutgi una proposta. Això és important, perquè es tracta precisament, com tot no es pot fer, de valorar aquelles propostes que són més bones perquè aquella relació es pugui mantenir, que és el que volen aquests. Han d'anar a mediació i volen això, ho volen solucionar d'una altra manera, per la qual cosa hem d'estar tots. Ara ja parlo en el procés aquest d'aprenentatge que estem fent ara. Obert a, si ho encertem perfecte i si ens hem equivocat, serveis d'aprenentatge també. Això sé que no ho estem fent. Ho dic perquè ningú se senti ferit. Sí? Vale, passem a la Raquel, els que sou Raquel, i ens expliqueu una mica mediadors en cas, les idees que hem tingut han sigut una d'elles, ara parlo amb la Laura perquè és la meva millor amiga i me dona mucha fiesta, amb ella. Les coses amb la Raquel, de per què ens hem mentit, per què dins els seus secrets i intentar arreglar les coses. I aquí hi ha una voluntat per part de les dues de voler arreglar-ho, no? Llavors, I això seria pedir una explicació i després ja estaria que li podria demanar perdó si ella també m'ho demanés i què més, oblidant-nos del Sergi com que som amigues i ja està, no? Però abans de fer tot això deixaria passar una mica de temps perquè la cosa està molt calenta encara i potser no és el moment. Tu estàs molt enfadada, oi? Sí. Molt vinguda, oi? Has plorat i tot per l'any. Sí, soc molt orgullosa i jo encara no. Fatal. I això. I també volíem demanar l'opinió del Sergi perquè ha sigut, diguéssim, que el centre del conflicte i també és el nostre cas. Per tant,
Ja està. I demanar perdó al Sergi perquè potser s'ha vist en una situació en què no tindria que estar. I els mediadors què diuen ara? Que ja ho teniu tot Ho lligueu tot? Bueno, un xic poquet, 3. Vale. Bé. Però també tots tres volen solucionar aquest problema. I la Raquel i la Laura, les dues estan disposades a parlar amb elles per solucionar-ho. Vale. O parlar-ho entre les dues parts i després les dues explicarien el Sergi com ha anat. Jo crec que O ficaríeu el Sergi també a la mediació. No, primer elles dues. I després parlarien amb elles dues o amb el Sergi. Si podeu proposar amb elles, a veure si volen. Clar. A veure com ho faríeu. Vinga, ara us toca treballar els mediadors, Com ho faríeu? Dir-li a una de les dues que... No, dir-li a les dues que si volen parlar. A les dues a la vegada, o primer parleu amb una, després parleu amb l'altra? Una en una, no? I com entraríeu per dir? Per exemple, aneu a la Laura, i què li diríeu? Doncs que li sembla bé primer parlar amb la Raquel i un cop aclarit o hagin aclarit els temes que han d'aclarir amb la Raquel, parlar amb el Sergi. I no estaria bé dir, per exemple, i la Raquel en té ganes de parlar amb tu? La Raquel té ganes de parlar amb tu, té ganes de resoldre... Però com no ho sabeu? Sí que ho sabeu, perquè Acabeu de parlar amb ella. Acabeu de parlar amb ella. És a dir, us està dient si creieu que quan li aneu a dir, el fet de dir-li que l'altra part també té ganes, que la pluja d'idees ha sortit, que vol parlar amb ella, de vegades es fa anar una miqueta a la mediació d'una altra manera que no... Bueno, que si no hi aniria. Per tant, es fa anar amb bones perspectives i millor, no? Preparar una mica també el camí, i amb la Raquel, el mateix, no? O què? Bueno, ara, això dona per més, no? Ara el que podríem fer és, bueno, com ho faríem, què diríem quan existeixin les dues? Podem tornar a fer el grup i vale, què li vol dir la Laura a la Raquel i què és el que li vol dir la Raquel a la Laura? Què necessiten per resoldre el conflicte, per exemple, no? Què necessita la Raquel de la Laura i què necessita la Laura de la Raquel? Com ho faríem? Sí? Fem sessió. Una vegada per grup. Sí? Ho heu entès? Ho heu entès? Sí? Com ho heu entès el que ha de fer? Ara torneu tots mateixos davant. El Sergi, la Laura... Estàs amb la teva amiga? Porque mutuamente se sabían que las dos le querían. Una a la otra. Y que no es como si tú y yo, de verdad, yo sé que tú quieres a un. Porque se andan cuatro. Y yo te lo digo. Entonces, Bueno, la mora no és agradable, perquè això tampoc és una... Us agrada alguna Heu decidit que voleu parlar i la idea és que digueu el que teniu que dir-li a l'altre sense ofendre-la ni res que li pugui fer mal. I si antes ve, per les dues parts voleu saber els motius que ha tingut l'altre, no? Sí. D'acord, parleu.
Bueno, que comenci la Laura mateix. Sí, comença la Laura. Bueno, doncs jo penso que li tinc que demanar perdó, però que potser és ella la que primer tindria que dir-me les raons del per què em va començar a mentir. Però que vull arreglar amb ella. Què penses tu d'això? Sí, crec que porta raó, però no va ser jo la que va començar mentint, però bueno. Que et volia també pedir perdó perquè et vaig mentir i jo no sabia en un principi que t'agradava en Sergi i ara que sé que no li agradem cap de les dues veig que és una tonteria el que hem fet i que és una tonteria que hagi mentit perquè primer poso l'amistat i que ets la meva millor amiga abans que un noi i vaig mentir per això, perquè m'agrada en Sergi i jo volia anar al cinema sol amb ell, però no sé per què em vas fer allò de la samarreta. Llavors, si he entès bé, te'n penedeixes una mica del que has fet. Sí. Jo també, sí. Ho vaig fer perquè jo també estava gelosa, perquè jo tampoc sabia que t'agradava el Sergi i bueno, li vaig contar els teus secrets doncs perquè em vas donar ràbia que tu li mentessis sobre ell. I si us sembla bé, podem parlar amb el Sergi ara que ho heu solucionat i dir-li el que tinc a fer. Molt bé. M'ha agradat la trobada en general perquè és la primera que he vingut. Som de primer d'ESO i hem començat ara i ens ha agradat molt això i ens agradaria repetir. Molt bé, sí que endavant, oi que sí? Molt bé, molt bé. Vale. D'això gràcies a tots, oi? Gràcies a tots. Gràcies a tots. Potser l'any vinent, si es fa això, es pot fer una cosa de tal manera perquè diríem que, clar, com que ho hem preparat nosaltres, potser hem agafat massa protagonisme i potser hauríem de pensar activitats a les que cada centre preparés alguna cosa i ja portés la seva activitat aquí, no? Sí, I aleshores seria com molt més participatiu. Llavors demana molta coordinació, però bueno, podem intentar-ho, si ens coordinem nosaltres una miqueta, el que transmetem, vale. I així tothom doncs, pren una mica més de protagonisme, perquè jo em vaig una mica amb la idea de que l'hem acaparat una mica. Bueno, però està bé, com a primera vegada, clar, està bé. Així que participar una mica més. A partir d'aquí Badredin Ben Saúl, de Nicolás Copèrnic. No sé si ho he dit bé, Antoni Cáceres, de Nicolás Copèrnic. Marta Teruel, del Nicolás Copèrnic. Aida Hurtado, del Nicolás Copèrnic. Gina Fontanals, de l'Institut Ramon Casas. Marina Marín. S'ha vingut? Marina Borrego, Ramon Casas. Paula Montanyà, de Ramon Casas. Lucía Vázquez. Mireia Martínez, Ramon Casas. David Cuartero, l'Escola del Cim. Aida Espejo, de l'Escola del Cim. Marina Reig, de l'Escola del Cim. Júlia Reig. I Pol Sarillén. Tranquil·les, no. Vosaltres, no. Ens... No, una de les... Del seu institut? No, jo vinc del centre de recursos. No estaves abans quan m'he presentat? No. Que me giro y estoy en medio. Aquí la protagonista. No, ya me imagino ya. Porque sortirà la meva blusa que...